How old are you? 14. 14? 14, okay. 13. You look older. Són alumnes d'entre 11 i 14 anys que ja han acabat el curs i que durant una setmana participen en un casal a l'espai Lola Anglada per millorar el seu anglès. En aquesta experiència pionera, els nens i nenes participen en tallers impartits íntegrament en anglès per a estudiants de la Universitat de Westminster. L'objectiu és millorar el nivell dels alumnes. La tria l'han fet a les escoles amb un criteri de ni massa baix el nivell ni massa alt. Just aquest nivell mitjà que aquí li podem donar l'empenta perquè a partir d'aquí despegui, com ha passat ja la primera setmana, que a partir de dimecres han fet una despegada dels nanos impressionant. El meu nivell d'anglès no és que sigui molt alt i per això jo vaig triar vindre en aquest cas a la vora si podria aprendre alguna cosa. Espero aconseguir millorar el meu vocabulari, la pronunciació i també aprendre noves coses. Per tal d'oferir un servei de proximitat, els nens i nenes provenen d'escoles i instituts del mateix districte de l'Eixample. Ja estem treballant tot l'any amb les escoles de l'entorn amb tot el tema de reforç de la lectura. Doncs aquest ha estat un element més per dir, escolta'm, doncs, continuem aprofundint amb aquest treball conjunt amb les escoles i obrim aquesta línia, que és la d'analitzar si un casal d'anglès és una setmana intensa, doncs es pot ser efectiu, i ho és. Els monitors, que també són estudiants d'espanyol, passen la seva estada a cases d'alumnes, de manera que també poden practicar. Pensé que era una oportunitat molt bona per a practicar espanyol, per a conèixer Espanya i també per a millorar mis coneixements, ja que quiero ser professora en el futuro, así que creo que pensé que seria una oportunitat molt bona per a mi. Justament la monitora que he tingut la tinc a casa, que dorm a casa meva. Parlo amb ella en anglès i ella em parla més en espanyol per poder practicar les dues. En total, en aquest mes de juliol, gairebé 70 nens participaran en aquests tallers gratuïts, que ja estan tenint un molt bon resultat. I practice football, but there is sports. Oh, just like you, football.